Aquest projecte du per títol Cartografies emocionants, Pere Garau amb ulls de dona, i té com a objectiu mirar la ciutat des d'un punt de vista feminista. Anirem coneixent la història del barri, la memòria col·lectiva de la barriada, a través de les seves veïnes. Si yo os pregunto, ¿qué es un hombre público? ¿Que hace servicio a la sociedad? Vale, un hombre que hace servicio a la sociedad. ¿Y un hombre de la calle? Una persona que vive, o sea, La persona que hace su vida en la calle. Pero en cambio, si yo os pregunto, ¿qué es una mujer pública? esto ya se contradice. ¿Y una mujer de la calle? Lo mismo. 3/4 de lo mismo. Vale. Resulta que la Real Academia Española de la Lengua define hombre público como hombre que tiene presencia en la vida social. Si buscamos mujer pública, la define como prostituta. O sea que a día de hoy el diccionario sigue recogiendo estas definiciones. Nos podríamos ir muy atrás, pero nos vamos a quedar con el siglo XVIII-XIX, cuando se separa totalmente la producción de la reproducción. A la societat actual, l'esfera productiva se relaciona amb els homes, en l'espai públic, mentre que la reproductiva va lligada a les dones i a l'espai privat. Les cures, i per tant les dones, queden relegades a l'àmbit domèstic i, en conseqüència, invisibilitzades. ¿Para qué se piensa en las ciudades? Para ir rápido, para ir en coche, para moverse de un sitio a otro, pero de repente nos queremos sentar en una plaza, entonces nos encontramos que no hay bancos, pero lo primero que ha pasado cuando nos hemos sentado ahí es que ha venido la policía a preguntarme si teníamos permiso. Que per sortir a prendre la fresca s'ha de demanar permís, té de llons. Entonces, de eso va a ir este proyecto, ¿vale? De visibilizar la presencia de las mujeres en la ciudad y el papel de las mujeres en la construcción de la memoria colectiva de la ciudad, de los barrios y de todo el entorno al final. Bueno, en aquest barri, quan jo hi vaig venir, no hi havia cases. Fins en el carrer Aragó no hi havia cap casa. Anant a Sant Goldeu no hi havia cases. Se va fer el col·legi de Sant Josep i a la plaça Tinent Coronel Franco hi havia una planta baixa i aquí vivia el capellà, que era don Sebastià Rom. Era l'única casa que hi havia en tota la plaça. Llavors és una cosa que tenien les nines, perquè eren les nines d'aquell temps, era que al vespre sortíem a reunir-nos de vegades i anàvem de vora a l'església. I llavors, quan on anàvem, tocàvem a les cases i fugien corrents. Era un joc que teníem i la gent sortia. A la darreria ja la gent ja sabia que eren nosaltres, però no ens deien res, no s'enfadaven. Els meus besavis són les persones que inicialment se van construir la casa de Can Boira fins que després de la guerra van perdre aquesta casa i ja les persones que ja se van quedar en aquesta casa són les que van construir el que s'ha conegut durant tot aquest temps com Hostal Baleares. En aquesta casa hi havia la tenda de venda de rajoles hidràuliques, la fàbrica de les quals estava situada en el carrer Lluís Martí. Avui en dia, si entreu allà, podreu veure en terra una mostra de totes les preciositats de rajoles hidràuliques que se feien a la fàbrica. Encara queda un record de la família que és el nom Boira, que han posat en el bar, en homenatge a la família de Can Boira, que eren nosaltres. Contar-vos que ma mare va ser patinadora quan era joveneta, que tothom la coneixia, patinava en el Club de les Estrelles, va ser campiona de Balears, i també d'Espanya, i que som del barri de Pere Garau amb molt d'orgull i m'agrada molt estar aquí. Fíjate cuántas mujeres han tenido importancia en este barrio. Aquí solo hay Beatriz Pinós y la otra Reina Laura, que no es nadie. Claro, Nuria Duna tampoco era una mujer real. Y luego está la plaza de Encarna Viñas, que es relativamente reciente. O sea, no hay más calles o espacios con nombre de mujer. Y eso es lo que hablaba antes de la significación de las mujeres en la ciudad. Había muchísimas mujeres que han tenido mucha importancia y en cambio no están representadas en ningún sitio, ¿no? Esculturas de mujeres reales hay dos. Encarna Viñas, que la tenemos aquí, y un busto de Aurora Picornell que está en el Molinar. No hay más esculturas de mujeres reales en toda Palma. És més habitual veure dones que estiren carretons de compra, que empenyen cotxets d'infants i cadires de rodes o que acompanyen persones dependents, que veure-les assegudes fent la xerradeta, per exemple. A la ciutat, però, tenim suficients espais per cuidar de nosaltres mateixes? Suficients bancs públics, a sombra, a llocs sense renou de cotxes on, a més, ens hi sentim segures? Me'n record, quan era petiteta, que la família anàvem
Normalment els dissabtes a menjar variats i tenien dos puestos que per nosaltres eren els més bons de Palma. Un era el Porvenir, que ja el Porvenir ja es va tancar fa molt d'anys. I el segon era la Llovinense, que encara està oberta a Suquinetes. I els variats formaven part d'aquell imaginari infantil del cap de setmana festiu de sortir a sopar. El que enyor i la vivència que he viscut aquí, pues que els veïnats eren molt propers, podies comptar amb ells per qualsevol cosa, quines cantó hi havia a la planta baixa primera, es feien el bunyol de Cana Mirona, els moments de les verges era una època molt especial, feien barri i bueno, tot això en el pas dels anys s'ha anat perdent, que és una pena perquè és un barri preciós, amb la història de 700 cases, està a propet de Palma, és un barri molt guapo per venir a viure. A través d'Arca, que és l'entitat de defensa del patrimoni de la nostra illa, vàrem fer una publicació, de la qual vaig ser l'autora, en la qual se va materialitzar una exposició que vàrem fer al carrer, precisament perquè el que volíem era posar en valor el nostre barri, que la gent estimés el seu barri. I va sortir realment una feina d'investigació sobre totes aquelles coses importants que teníem al nostre barri, que jo crec que ha fet que la gent conegui millor el nostre barri i l'estimi més. I això és el més important en aquest moment perquè la ciutadania s'impliqui en la conservació i en la millora de la seva ciutat. El primer año que viví en este barrio es pues el inicio de la Asociación China de Islas Baleares. Cuando venimos es que pues somos un grupo de jóvenes, queremos hacer algo para la comunidad china y por eso reunimos en ese barrio. Es un barrio muy dinámico. En aquel momento es que el Ayuntamiento de Palma y los vecinos nos ayudaron mucho. Trabajamos todos juntos para pintar la pared y hicimos las decoraciones y pues escribimos también caligrafía pues, en la pared. Hicimos todos, es un recuerdo inolvidable durante toda mi vida. Yo en esta zona he conocido 5 cines. El cine Hispania, que estaba al lado de la carretera Manacor. Después había el cine Metropol, que es el que está aquí cerca, justo al lado. Después había el cine Fantasio. Después había el cine Moderno. Y a lo último ya pusieron los multicines Chaplin. Todo esto ha desaparecido, o sea que ya nos hemos quedado sin cines. Abans la roba que venia era els restes que tenien les botigues bones, hi havia molt de ganga, per això molt le deien Pierre Gauguin. Cada any per començar a l'escola, la mare ens agafava a la meva germana petita i a mi per comprar-nos tota la roba a Pierre Garau. Meine Kinder kleiden in Pierre Garau. Deia ma mare amb alemany, o sigui que les seves filles se vestien exclusivament a Pierre Garau. Hace unos 4 años atrás empezamos a venir aquí a traer a las niñas para jugar y lo que me parecía un poco era que solo estábamos nosotras, no había nadie más. Y durante esos 4 años hemos estado solo nosotros y poco a poco han empezado a hacer lo de cine a la fresca. Hay un poco más de vida ahora, no como antes que estaba todo más triste. Antiguamente, bueno, en los pueblos se sigue haciendo cada vez menos, creo, pero incluso en la ciudad se hacía lo de salir a tomar la fresca, ¿no? Porque es verdad que la cultura latina sois más de ocupar los espacios públicos y haceros los vuestros en realidad, ¿no? Y a mí eso creo que és algo que deberíamos reivindicar, ¿no? En general, de tornar a sortir. Antigament era un barri super tranquil, molt casolà, un barri molt mallorquí, encara fèiem el que feien en els pobles de seure a la fresca, ara ja tot això ha passat a la història, evidentment, i era un barri que ens coneixíem molt tots. Ara, com sabeu, s'ha convertit en un barri molt cosmopolita. La veritat és que molt bé, perquè el canvi també ha estat gradualment i és un canvi per jo molt positiu. Jo trobo que hem de, sobretot, cuidar i bestiar molt el que és aquest barri i el que és el mercat de Pere Garau, que realment dona molta vida i dinamitza molt el que és el barri. És un barri que necessita, a part de lo que és el mercat, també que es facin més inversions, tant en el tema de centre de salut com en el tema de centres socials, cívics, i és molt important que realment un barri tan massificat com tenim i tan poblat que hi hagi més recursos.
Una de les premisses de l'urbanisme de gènere és la visibilitat. Les dones, a l'espai públic, necessiten veure i ser vistes. Saber que poden caminar tranquil·les, però també sentir que tenen un lloc a la ciutat. El nomenclàtor dels carrers, la significació dels personatges femenins, la senyalística o l'art urbà en clau feminista són algunes de les estratègies que poden contribuir a aconseguir-ho. Històricament, les dones no només no podien passejar soles, sinó que tampoc se'ls permetia generar una experiència urbana a partir de la seva pròpia identitat de gènere. Les que ho feien eren amagades darrere un pseudònim, com ara George Sand. Encara a dia d'avui, les dones que recorren la ciutat ho fan sovint com a objecte observat i no com a subjecte que observa.